Què tal, com esteu, estimats amics de Quarta Mansió? Avui presento jo aquest relat com he fet altres vegades. Com alguns de vosaltres sabeu, aquest és un canal de relats curts creat per tots aquells que patiu nits d'insomni. Bé, avui no és ben bé un relat. La cosa va d'un personatge de la història d'Europa del segle XIX. Dura molt poc, només dura 3 o 4 minuts. Per no avorrir massa, ho enllestim ràpid, així pim-pam. Però bé, una mica d'història, no? No està malament. Si voleu, també us podeu subscriure al canal, El que vull explicar abans és que estic fent proves i he utilitzat diverses plataformes d'intel·ligència artificial per crear i generar les imatges, aportant així diferents estils visuals. No tot el contingut té el mateix estil, perquè per mantenir la coherència en totes les imatges hauria d'utilitzar una única plataforma. Vull dir que m'hauria de casar amb una. I, ara mateix estic investigant quina és la que m'agrada més. Perquè, esclar, la cosa val una pasta, Així que, mireu, finalment, al combinar diverses eines he pogut aconseguir un resultat més variat. Deixem-ho així. Bé, ara us deixo amb el petit relat, us podeu quedar si voleu, i si no, doncs tanqueu i ja està, no passa res. Que dormiu de gust. Kaspar Hauser és una misteriosa figura de la història europea del segle XIX. Aquest és un resum verídic i es tracta d'un personatge conegut per alguns i desconegut per molts, i de qui no se'n parla als llibres d'història de l'escola. De totes maneres, heu de saber que s'han creat nombroses obres literàries i teatrals. Sapigueu també que existeix el fenomen o síndrome de Kaspar Hauser, que descriu els severs retards en el desenvolupament cognitiu, emocional i físic que pateixen els nens criats en condicions d'aïllament extrem i sense estimulació afectiva, sobretot durant els primers anys de vida. Segons diuen, la vida d'en Hauser no va ser fàcil i va estar plena d'amenaces, agressions i conflictes amb la societat. La història comença el 26 de maig de 1828 a Nuremberg, Alemanya. En Hauser era un jove sense records. La seva aparició va despertar molta curiositat i especulació perquè, aparentment, havia estat criat en captivitat, en un lloc fosc i sense contacte amb el món exterior. Mai havia après a parlar correctament, sinó de manera molt limitada i només sabia dir «jo no sé qui sóc» i algunes frases bàsiques. Això el feia comportar-se de manera estranya i la ciutat, plena d'ignorants, no l'acceptava. Durant anys, en Kaspar Hauser va ser objecte d'interès per una petita part de la societat i algunes autoritats, ja que la seva història i les seves condicions de vida eren desconegudes i enigmàtiques i la vida del jove Hauser per uns quants era inquietant i plena de misteri. Hi havia rumors que podia ser un membre de la noblesa o fill d'una família aristocràtica i que la seva captivitat podia haver estat manipulada per persones amb interessos foscos, tot per tal de mantenir-lo fora de la línia de successió. Altres pensen que podia ser víctima d'un experiment social o un individu amb trastorns mentals profunds. I una malaltia mental, a principis del segle XIX, es considerava principalment com una amenaça social o un marginat moral. Un trastorn mental no s'entenia des d'un enfocament mèdic i era vist com un ésser irracional i privat de judici, i és per aquest motiu que en Hauser patia una reclusió forçada i violenta. A part de patir l'incomprensible rebuig dels ciutadans de la ciutat, també va haver de suportar diversos intents d'assassinat dels que en va sortir il·lès. El més famós, però, va ser el 1833, quan va ser apunyalat per un desconegut
i aquí és on va perdre la vida. Aquest incident va ser molt sospitós, ja que ningú va saber qui era l'agressor o agressors, ni quins eren els motius, però molts sospiten que va ser assassinat per algú que volia silenciar-lo o que considerava que podia revelar secrets comprometedors. La veritable història de Kaspar Hauser roman encara avui plena de misteri. Tot i els esforços per descobrir la seva veritable identitat, gran part de la seva vida i de la seva història segueixen sent un enigma, convertint-lo en una figura llegendària de la història europea.